Crec que la salut dels crítics durant aquests anys, doncs, bueno, jo abans em llegia crítiques i jo deia, mira, doncs quanta raó que té, no sé què, és un espectacle, que tal, tal. Doncs jo crec que cada cop estan més allunyats, però jo crec que això és culpa de les xarxes socials. Al final s'han de fer un personatge, s'han de fer un nom, han d'aconseguir followers. Com ho faig, no? Jo sóc el blanc perfecte. Per què? Bueno, perquè no passa res. Si tu et fots amb mi, no passa res. A tu et fareix, això? Em fareix que parlin de mi? No. M'embruta. Perquè jo construeixo. Llavors, quan ve algú i així, perquè s'ha de fer un nom, i perquè jo ho veig, perquè jo sé de què parlo. Jo faig teatre fa molts anys i m'hi he dedicat, i normalment sempre em surt bé. Crec que sé fer la meva feina. Aleshores, moltes vegades llegeixo coses que dic, hosti, aquest noi no sap molt bé què està dient. Llavors, jo no aniré de la mà d'una persona que pot allunyar una persona del teatre dient aquest espectacle no està bé. Al final, no, un espectacle te'l vendrà més, no, el que la gent opini. I al final, l'espectacle te'l ven el teu amic, el que et diu vés a veure això, no t'ho perdis.